569 persones s'han solidaritzat amb els malalts de fibrosi quística de les Illes Balears, que són una 60, i entre els quals hi ha 20 nins i joves. Es tracta d'una afecció genètica i incurable de moment, que als nascuts a partir de l'any 2000 ja se'ls detecta amb la prova del taló. 5, 10, 15 o fins i tot 40 quilòmetres contra la fibrosi quística i a favor dels que la pateixen. A les illes actualment hi ha 58 afectats per una alteració que no entén de sexes ni edats. Per això centenars de persones s'han sumat a la iniciativa de la Fundació Respiràlia per 7 anys consecutiu. La cursa ha omplit el passeig marítim de participants corrent, caminant o amb patins. La inscripció, a un preu que oscil·la entre 10 a 25 euros, serveix per finançar programes com el de la preparació física individualitzada. Que la fa és combinar fisioteràpia respiratòria amb una tècnica molt concreta que hem importat de Bèlgica i van ser pioners a Espanya, amb exercici físic. Que la Fundació són molt respectuosos i saben el que poden demanar. I l'Ajuntament està al seu costat en el que pot oferir, com és avui, donar suport a aquesta carrera. La fibrosi quística és una modificació genètica provocada per la mutació d'un gen que fa que tots els òrgans que produeixen secrecions siguin més viscosos i espessos. Donar a conèixer els símptomes d'aquesta malaltia és un altre dels objectius de la diada d'avui. Els malalts de fibrosi quística presenten una suor extremadament salada, reiterades infeccions respiratòries i una tossina molt característica, ja que és difícil d'expectorar. La cursa sense caràcter competitiu s'ha convertit en una festa en què tothom té clar que és el més important. Anem per 5 quilòmetres. A veure, en principi, la idea és acabar. En quines condicions no se sap. No costa res, ho disfrutam. Pues vale la pena. Yo lo aconsejo a tothom. Porque tengo a mi hermano con la enfermedad fibrosis quística que le afecta prácticamente a los pulmones y he venido a colaborar. Una aportació a la qual vos podeu afegir a través del web respiralia.org.